joves. El problema és que tant la gent amateur, la gent que està començant, com la gent que està diguéssim consolidada en l'espai cultural o en el món cultural, doncs pugui utilitzar aquests espais. En aquest cas tenim l'espai de Sant Francesc, també tenim el de la Pèrgola Petita del Passeig Marítim, com no aquí el Limbo, que és el més emblemàtic, i també tenim un espai tractat, que és la Santa Victòria, perquè pugui portar endavant aquestes iniciatives culturals. Com comentàvem, tenim aquests quatre espais. Evidentment tenim uns espais que són merament a l'aire lliure durant els mesos d'ara d'agost i setembre, però que de cara a l'any vinent ja obriríem sobretot al juny, juliol, i ampliaríem l'horari. També tenim el de Santa Victòria, que seria més per espais, diguéssim, o per temporada d'hivern, a la tardor, quan encara el temps no acompanya a l'exterior. El que fa l'Ajuntament en aquest cas és molt fàcil, és simplement posar a disposició de qui ho sol·licite aquests quatre espais. A través d'una sol·licitud que ara us explicarà Hugo Pio com se farà, l'Ajuntament habilita aquest espai, un espai que com podeu veure l'Imbo que ja està preparat, en il·luminació, i en aquest cas l'Ajuntament el que farà serà posar un quadre de llum per a aquella persona o persones interessades que vulguin portar a terme la seva activitat cultural, i serà la pròpia persona qui s'autogestionarà l'esdeveniment. En cas que potser l'esdeveniment requerisqui, per exemple, les cadires, en aquest cas turisme seria qui facilitaria les cadires per a major comoditat dels assistents. Però el que volem, perquè ho entengueu, tots ja s'ha pogut veure pel carrer en una petita, un grup de gent que ha fet música al carrer, el que volem és habilitar espais per a aquesta gent, a part que puguem fer coses interiors pel carrer, o sigui, espais fixes, o sigui, el Limbo, Sant Francesc, la Pèrgola Petita del Passeig Marítim o la de la Pia Santa Victòria, per a portar endavant aquestes iniciatives. Ara us explicaré una mica quin és tot el procediment que s'ha de seguir perquè la gent pugui sol·licitar aquests espais i perquè la gent pugui portar endavant aquestes iniciatives culturals. Sí. En quant a sol·licitud de l'espai, s'hauria d'enviar un correu al correu quioscdelart@vinaròs.es, on s'adjuntaria una fitxa que podrem trobar tant a la pàgina web com a l'oficina de l'OIAC, on s'emplenarien les dades del grup, del conjunt de gent que vol actuar en un d'aquests quatre espais, i se sol·licitaria també la data i l'hora que voldria actuar el grup o el conjunt en concret. En quant a horaris del quiosc de l'art, ja que hi ha diferent programació que s'habilitaran aquests quatre espais, el quiosc de l'art i en concret les iniciatives que vinguin de la mateixa ciutadania, les volem programar el dijous, concentrar-les els dijous. Els dijous, a partir de les 7 de la tarda fins a les 11-12 de la nit, serà l'horari que tinguin els artistes narracions per a exposar, per a cantar, per a ballar, per a fer qualsevol de les activitats culturals que comentava Marc. Per tant, serien els dijous que concentraríem aquesta activitat. Després, en quant a la publicitat, etc., seria l'Ajuntament la que fent el recull de les activitats que tindríem els diferents dijous, la que faria ressò des de les xarxes socials de l'Ajuntament, des dels mitjans de comunicació que tenim a l'abast de l'Ajuntament, faria ressò de la programació que tindríem dins de la programació del quiosc de l'art. Adjuntant una mica la iniciativa del quiosc de l'art, també volem sumar el que seria una altra iniciativa, però que va molt lligada, que seria Vinaròs Ciutat d'Artistes. Ara Marc us concretarà més, però és el fer el recull, fer un banc de talents, diguem, d'aquells artistes vinarossencs, culturals, musicals, qualsevol àmbit o disciplina cultural, per a tindre un recull a l'Ajuntament de tota aquella persona que es dedica o tingui passió pel món cultural, ja sigui música, teatre, qualsevol disciplina. Configuració de sol·licitud que la gent podrà trobar a la pàgina web de l'Ajuntament, a la seu electrònica i també a l'Oficina d'Informació i Atenció al Ciutadà, on simplement el que es pretén és plenar una sèrie de dades aquella persona, companyia, grup de persones que vulguin estar dins este banc d'artistes i la ciutat d'artistes que posem ara en marxa. Simplement el que volem és que l'Ajuntament de Vinaròs del dia de demà, quan necessite de requerir algun servei cultural, algun servei que sigui per a programar, teatre, dansa, contacontes, una xerrada, doncs pugui, o el que vam fer el seu dia en el banc de dissenyadors i d'il·lustradors, doncs pugui anar a un banc municipal, consultar. Per exemple, volem un grup d'animació, doncs tenim grups d'animació que s'han apuntat aquí a Vinaròs Ciutat d'Artistes. Volem un cantautor, necessitem fer una xerrada, necessitem fer una exposició. Així, evidentment, té totes les dades per emplenar la categoria, també inclús dades contractuals, en cas que sigui una empresa ja consolidada i que necessite també una sèrie de dades tècniques. També, per exemple, les necessitats de l'espai, si necessita una càmera, si necessita X metres d'escenari, altura, etcètera, etcètera. N'hi ha que dir que este full també servirà directament per a tota aquella gent que es vulgui apuntar al quiosc de l'art, doncs directament si emprena esta fulla farà cap al banc d'artistes i també ens servirà també per atendre la sol·licitud de cara a aquesta iniciativa del quiosc de les arts.
Com va comentar Domènec, se començarà en aquesta iniciativa el dia 20 d'agost, a partir del dia 20 d'agost fins a setembre. Veurem inclús si de cara a finals de setembre, inclús principi d'octubre podem allargar, hauríem de veure la meteorologia si ens acompanya o no. Però en aquest cas és el primer de sortida, ara és la crida perquè la gent s'apunte, encara que des de Participació i Cultura també s'han rebut algunes peticions que tenim de gent que vol l'actuar a l'aire lliure, doncs bé, aquestes ja queden incloses dins este quiosc de les arts.